Al segle III abans de Crist es discutia quin imperi governava el Mediterrani, Roma o Cartago. Però a casa nostra hi havia una civilització aliena als imperis, els ibers. Les diferents tribus iberes, repartides en múltiples poblats, feien eines de ferro, treballaven la ceràmica i desenvolupaven l'agricultura. A més, eren excel·lents guerrers, tot i que normalment només lluitaven quan hi havia carestia d'aliments, per pura supervivència. Però en aquell temps, els romans van desembarcar en Empúries, disposats a tallar la rereguarda als cartaginesos. Havia començat la romanització. Era l'última etapa del poblat iber d'Ullastret, l'any 218 abans de Crist. Aquest és el lloc dels fets. Som a la ciutat ibèrica més important de Catalunya. 15 hectàrees de terreny, és a dir, com 20 camps del Barça, poblades per una tribu, els indiquetes. Aquesta tribu tenia assentaments per tot l'Empordà, part del Gironès i de la Selva. Ullastret era la capital ibera i hi havia una activitat frenètica. Curiosament, ara molta gent ve a l'Empordà fugint de les ciutats. Aquí és on van néixer les primeres ciutats del nostre país. Fa més de 2.600 anys, els ibers de la tribu dels indigets ja observaven aquest paisatge, que, val a dir-ho, ha canviat bastant. A Ullastret hi havia dos nuclis urbans, un al Puig de Sant Andreu i l'altre en una illa a 300 metres, l'illa d'en Reixac, que es trobava enmig d'un estany que els anys han fet desaparèixer. Avui en dia, més de 2.000 anys després, a Ullastret encara hi queden molts misteris per resoldre. Actualment s'ha excavat més o menys un 15% del jaciment. S'hi han trobat cases, temples, espases, cisternes, màscares de terracota, sitges per emmagatzemar el gra, restes arqueològiques de tota mena que demostren que Ullastret era una població amb molta vida. A principis de setembre del 2006, uns estudiants estaven excavant a prop de la muralla. Havien trobat les restes d'un gran edifici, tot normal. El que no s'esperaven era que sota una pedra, per casualitat, a 40 centímetres sota terra, trobarien una sorpresa inesperada. 54 monedes de plata. Just aquí les van trobar. Un autèntic tresor, però això genera moltes preguntes. Qui el va enterrar? De qui l'amagava i, sobretot, per què no el va venir a recollir mai. D'entrada, hi ha algunes coses clares. Per enterrar un tresor, el primer que has de fer és tenir-lo. Per tant, o bé era algú ric, o bé era un lladre que amagava el seu botí. Perquè queda clar que no era la caixa forta de la casa. Ho amaga 40 centímetres a sota terra i posa un roc al damunt. És a dir, que no tenia previst tocar els diners durant una temporada llarga. Per saber qui va enterrar el tresor i per què ho va fer, el primer pas, sens dubte, és intentar saber què ens expliquen les monedes.
54 monedes de plata. De quan són? Són monedes encunyades a la ciutat d'Empúries, és l'antiga Empòrion, que era una ciutat grega, a mitjans del segle III abans de Crist. I veig que hi ha un cavall alat, un pegàs, suposo, i també una figura femenina, no sembla? Exacte, sí. Aquests són els emblemes que va utilitzar la ciutat d'Empòrion, un cavall alat, que és un pegàs, com has dit, i a l'anvers, que és la cara principal de la moneda, hi van posar una dama, una figura femenina, envoltada per 3 dofins. I les feien una a una, aquest gravat? O tenien algun sistema per encunyar? A veure, era tot bastant manual, però tenien un sistema. Feien 2 punxons amb la iconografia de l'anvers o cara principal i del revers i posaven un disc de plata al mig, donaven un cop i ja estava feta la moneda. I a dia d'avui podríem saber quin era el valor que tenien aquestes monedes en aquell temps? Això, de fet, no ho podem saber. L'única manera de saber-ho és trobar ara una inscripció, que la trobaríem en íber, amb la qual tampoc sabríem què vol dir, que digués el preu de les coses a Ullastret en aquella època. Només tenim el preu de les coses a Atenes, i Atenes i Ullastret estan una mica lluny. Però en qualsevol cas estem parlant d'un tresor, perquè en aquell temps m'imagino que emmagatzemar tantes monedes no ho podia fer qualsevol. Exacte. Emmagatzemar aquesta quantitat de monedes, de plata, perfectament conservades, molt ben triades, segurament, això havia de ser ja una persona molt benestant d'Ullastret. La casa de l'amo del tresor no era una casa qualsevol. Era molt més gran del normal i disposava d'una gran sala prou espaiosa per fer-hi reunions amb altres personatges importants. A més, la casa tenia un privilegi extra, accés directe a la muralla. No els calia anar a les entrades per on passava tothom per entrar i sortir del poblat. Era tot un luxe. Però encara hi ha un senyal més, a banda de la casa i del tresor, que ens indica que aquí hi vivia algú molt important. A l'entrada de la casa s'hi van trobar 8 caps clavats. Els caps clavats eren un símbol de poder per als ibers d'aquesta zona. Qui en tenia molts, com era el cas, es considerava algú molt poderós. Sabem, doncs, que qui va enterrar el tresor també va clavar uns caps a la porta de casa. Per què ho va fer? Tenen alguna relació amb el tresor? Per descobrir qui va enterrar el tresor, sembla que primer haurem d'esbrinar de qui eren els caps. A Ullastret s'hi han trobat caps tallats molt ben conservats, tot i que alguns, amb el temps, van caure d'on estaven penjats i es van fer miques. Altres no es van trencar, o quan van caure, van rodolar i van quedar colgats per la terra. I fins avui. Això sí, sempre amb un clau de 23 centímetres travessant el crani, des del front fins al clatell. Macabre, oi? Més que macabre, és una solució pràctica. Són gent que ja ho han fet moltes vegades i que saben perfectament que la distància més curta per a travessar un crani és la que hi ha entre l'arrel dels cabells i la base del crani. De manera que el que fan és en un cap fresc, perquè no és només un crani, és un cap fresc que té molts components greixosos a l'os, és travessar només una part dura, que és el front, i després la resta és tot tou. Els claus eren tots iguals? Sí, els claus eren iguals i, a més, són molt diferents de la resta de claus que es troben en els poblats. Els claus de construcció, de fusta, no tenen res a veure. En els poblats ibers hi havia tallers de metal·lúrgia. Feia pocs segles que la metal·lúrgia del ferro s'havia descobert i s'havia desenvolupat, però els ibers eren bons ferrers i feien els seus claus, naturalment. I a qui li feien? Qui eren les víctimes?
Respondre qui eren exactament les víctimes és difícil. És un tema que hem debatut durant molts anys. Portem 20 anys trobant restes humanes en aquests poblats i ens hem preguntat moltes vegades si eren enemics, si eren persones del poblat que eren castigades amb la mort o bé si eren ancestres dels mateixos pobladors d'Ullastret. I aquí ens remetem sempre, és la postura que s'ha pres darrerament, a la iconografia que es troba en escultures d'altres poblats, escultures de guerrers que tenen caps a les seves mans, caps tallats, i també a les cròniques dels autors clàssics. I el que expliquen és que aquests guerrers, en les batalles, quan hi ha enemics morts, els hi tallen el cap i els exhibeixen lligats a les cues dels cavalls o portats en una xarxa per demostrar la seva victòria. Els ibers tenien exèrcits i soldats per anar a la guerra? Si hi ha guerrers o soldats específicament, com avui entenem la formació de soldats, d'exèrcit, hem de dir que no. Es tractava d'una classe aristocràtica que hi havia en els mateixos poblats, que estava formada sobretot per homes. El que sí sabem és que des de l'adolescència fins a l'edat madura estaven actius i que estaven molt en forma, eren gent físicament molt forts. I com anaven vestits? Els ibers es vestien amb la roba que feien en el mateix poblat, amb camises o túniques que feien en els seus telers d'allí i que estaven cosides molt senzillament i que subjectaven amb cinturons o amb fíbules, amb poca murga. Però quan anaven a la lluita es preparaven molt bé per protegir el seu cos i el que feien era posar-se un casc, posar-se també una protecció pectoral en forma de disc, que a vegades eren decorades, també posar-se unes proteccions anteriors a les cames en forma de gamberes i en la mà agafar un escut que solia ser de fusta o de cuir amb alguns elements metàl·lics. Tot això, a més, deixant una mà lliure per tenir totes les seves armes, que hi havia l'espasa, hi havia la daga, hi havia la llança, eren espases que es fabricaven en el mateix poblat normalment o que també podien haver estat intercanviades. Als ibers els agradava, sí, aquesta classe aristocràtica guerrera, que era exactament això, aristocràtica, doncs els agradava ostentar les seves victòries i mostrar en els altres els morts que tenien a càrrec seu, de manera que els posaven a les portes o en petits forats de les parets, aquests caps tallats, i això era un missatge de propaganda i alhora intimidador, perquè el que feien era explicar als altres: mireu que fort que soc, mireu tot el que he fet i al tanto amb mi. Posaven una distància amb la resta de la població, alhora que amb els forasters. El cap tallat era un símbol de poder. De fet, a l'enemic se li tallava el cap amb la intenció d'apropiar-se de la seva energia vital i se l'exhibia amb orgull, ja deshumanitzat, per impressionar. I tenir 8 caps clavats a la porta de casa era un autèntic avís per a navegant. Qui va enterrar el tresor devia ser un magnífic guerrer. Aleshores, per què amagava les monedes? De qui tenia por? Fins ara s'han trobat una trentena de caps clavats, 8 davant la mateixa casa. I suposem que els caps no eren de gent d'aquí, sinó d'enemics del poblat, morts en batalla. Els soldats ibers tenien una entrada triomfal quan venien carregats de caps. Eren bones notícies. La ciutat s'havia imposat a l'enemic. Però de qui podien ser els caps? Amb qui es podien enfrontar els ibers d'Ullastret? El Puig de Sant Andreu és a pocs quilòmetres d'Empúries
Allà hi havia grecs, però a partir del 218 abans de Crist també hi començava a haver romans. Els ibers indigets exercien el control de tota la plana agrícola. Era una font d'aliments que podia atraure l'interès d'altres tribus d'ibers, disposats a saquejar la zona. També hi havia els cartaginesos. Aníbal i el seu germà Asdrúbal volien mantenir el control sobre Hispània i sovint contractaven ibers, perquè eren molt apreciats com a mercenaris. Però a més, la tradició de clavar caps la van compartir amb els celtes. Normalment es trobaven a l'altra banda del Pirineu i és evident que tenien contacte. Com veieu, la llista de possibles víctimes dels ibers no era curta. Ens cal reduir les opcions per saber qui hi havia penjat en la porta del personatge que va enterrar les 54 monedes de plata. Si us sembla, anem a conèixer de qui eren exactament els caps clavats. Per això ens cal anar a l'Hospital de Palamós, on quan es va fer la troballa, els van fer el tac. Nuestra tarea principal fue la de analizar, hacer una primera valoración de las piezas que nos habían traído. Empezamos por lo que es radiología simple, hicimos una serie de radiografías, ¿vale? En la cual se ve el clavo desde dónde entra, por dónde sale, y luego, posteriormente, pasamos a hacer unas imágenes de tomografía computarizada que básicamente adquirimos un volumen de la pieza en total y luego la pasamos a una estación de trabajo para poder hacer las reconstrucciones volumétricas. Aquest era l'aspecte de qui ara és el crani 4292 d'Ullastret. Un nano d'uns 18 anys, lluitador inexpert, que havia passat fam en la seva infantesa i que va tenir la mala sort d'haver-se d'enfrontar amb els ibers indigents. L'estudi va determinar que la víctima no era ni un celta, ni un grec, ni un cartaginès, ni un romà. Era un iber d'una altra tribu de la zona. Ibers lluitant contra altres ibers. No és que volguessin conquerir territori. Eren ràtzies, lluites per la supervivència. Vaja, que quan la collita no t'havia anat bé, saquejaves una altra tribu. Per això no és estrany que els caps clavats siguin divers d'altres zones. Hi havia tanta rivalitat entre tribus que fins i tot l'historiador romà Tit Livi parla d'aquestes batalles. Les cròniques ens han presentat els ibers com uns salvatges i, certament, l'hàbit de saquejar, decapitar i clavar caps no ajuda a canviar de parer. Però la pregunta és, per què un dels líders d'Ullastret va enterrar el seu tresor? Qui s'atreviria a robar res a un senyor amb 8 caps clavats a la porta? Doncs els ibers d'Ullastret i, en general, els ibers que formen part d'aquesta cultura devien ser bastant violents. Les proves les heu pogut comprovar anteriorment, però no crec que fossin més violents que d'altres cultures. Els mateixos romans, per exemple, en alguns textos clàssics critiquen aquesta violència, però ells també la practicaven. Segurament tots coneixeu la columna trajana que es troba al Fòrum de Roma, on es veu com els romans decapitaven els dacis, que eren els seus enemics. Com va ser el final del poblat? Doncs al final devia ser bastant convuls i bastant dramàtic, perquè sabem que els romans van arribar aquí a la península Ibèrica el 218 en el context d'una guerra contra els cartaginesos. Per entendre'n, seria una mena de guerra mundial, perquè eren les dues grans potències de l'època, i els ibers es van veure enmig d'un conflicte
que no era la seva guerra, podríem considerar que eren danys col·laterals, i es van veure obligats a lluitar contra els romans, i la seva desaparició va venir aquí. Els romans eren una gran potència que va esclafar tota la cultura ibèrica. Fins a l'actualitat només hem excavat al voltant d'un 15% de la superfície global del jaciment, i hem trobat cases, hem trobat monedes, hem trobat molts objectes, i encara esperem trobar alguna coseta més. Per exemple, una de les qüestions més enigmàtiques de la cultura ibèrica és la seva escriptura. A dia d'avui sí que la coneixem a nivell fonètic, però no l'hem pogut traduir. I si algun dia aparegués un text que estigués en una altra llengua que no fos l'iber, es podria arribar a traduir i conèixer què deien els seus textos. Per entendre'ns, seria una mena de pedra roseta. Parlem del tresor. L'iber que el va enterrar devia ser un personatge molt important aquí al poblat. Sí, el tresor que es va trobar enterrat segurament va ser amagat per un dels personatges més importants de la ciutat, un dels que devien formar part de les famílies aristocràtiques, de les èlits d'aquesta ciutat i de tota l'àrea dels indiquetes. Hem de pensar que la cultura ibèrica no és una cultura que està dirigida només per un personatge, sinó que sabem que els ibers del nord-est basaven el seu govern en una mena de consell d'ancians en el qual estaven representats les famílies més importants de la ciutat. Però el que sí que sabem segur és que era un personatge temut, perquè tenia 8 caps clavats a la porta de casa seva. Sí, això és evident. A davant de la porta de casa seva hi havia almenys 8 individus, 8 caps enclavats, que responen a aquest ritual d'origen celta, que consisteix en enclavar, en exhibir el cap de l'enemic vençut. Per tant, és una manera d'exercir el poder, de demostrar el potencial de la persona que ostenta el poder. Per què creus que devia enterrar el tresor? Doncs la veritat, no sabem exactament quins motius van portar en aquest personatge a enterrar-lo. El que sí que sabem és que això és un tresoret d'estalvi, les monedes les va amagar en un moment concret, abans de la Segona Guerra Púnica, i jo crec que potser en un moment d'inestabilitat, en el qual hi havia molts perills, no es devia fiar de ningú i devia pensar més val que ho tingui amagat i que ningú sàpiga on estan amagades perquè igual algun dia em puc quedar sense. I el que sembla és que ell va marxar durant un temps, potser una batalla, no ho sabem, però no va tornar mai més i el tresor aquí es va quedar. Sí, i va morir sense que ningú més sapigués on estaven aquestes monedes i després, 2.200 anys després, vam arribar nosaltres, uns arqueòlegs il·lusionats, i el vam trobar. Els ibers eren un poble guerrer que no va posar gens fàcil als 20.000 romans que havien desembarcat a Empúries. Tenien una capital pròspera i van intentar fer-se forts rere les muralles de la ciutat, però van acabar caient. La romanització era imparable. Pel que fa a qui va enterrar el tresor, no queda clar si va morir de mort natural, si els romans el van fer presoner o si va morir a mans d'altres ibers en una ràtzia. Sí que sabem, gràcies als 8 caps que tenia a la porta, que era un guerrer expert. Però fins i tot els guerrers experts podien acabar a la porta d'una casa en un altre poblat. El poblat es troba al Puig de Sant Andreu, és a dir, que és en un turonet que està una mica més elevat que l'actual poble. Així que aprofitarem que el camí fa baixada per anar xinutxant fins allà. Vosaltres també podeu fer aquest recorregut amb una visita guiada, un camí que històricament la gent d'Ullastrets s'ha fet un tip de recórrer. I penseu que molts ho feien carregats, perquè en l'edat mitjana moltes de les cases del poble es van construir amb pedres del jaciment iber. A l'actual Ullastret hi descobrirem un poble medieval molt ben conservat i que fa lluir els productes de la zona. I als restaurants, a part de la gastronomia típica de l'Empordà, trobareu tastets inspirats en el menjar i beure de l'època ibèrica. Però si hi ha unes postres clau a Ullastret, sens dubte són el recuit de drap. No és formatge.
Aquí encara es fa de manera artesanal i quan el formatge quallat ja està ben escorregut, s'emmotlla amb un drap de cel·lulosa perquè en mantingui la forma. El resultat final, creieu-me, és espectacular. Ullastret és un lloc que conserva les tradicions i la història. Un lloc on les pedres parlen de coses que van passar fa més de 2.200 anys i de les quals encara no hem pogut treure l'entrellat. I potser no sabrem mai per què el cabdill Ibert no va tornar a recollir les seves monedes. Què va impedir que tornés a recuperar el tresor és tot un misteri, com els que es poden amagar aquí, a la zona que encara no s'ha excavat. Qui ho sap? Potser algun dia troben la pedra de Roseta dels Iberts i en podem desxifrar la llengua. Però això serà una altra història. Ha arribat el moment de que visquis l'aventura de la història en primera persona. Descarrega't l'aplicació del lloc dels fets i vine al poblat ibèric d'Ullastret per viure una experiència única. Vídeos 360, grafismes i informació extra geolocalitzada et faran sentir com un protagonista més. I si vols que la història no s'acabi, l'aplicació et mantindrà connectat al Mobile History Map, el projecte educatiu de M-Schools, on milers d'estudiants d'arreu de Catalunya aportaran continguts relacionats amb el lloc dels fets. A més, l'opció de guia et permetrà gaudir de tots els atractius turístics de la zona.